La Policia Nacional i la Policia Local de Lloret de Mar han desmantellat un taller de joguines il·legal i han descomissat més de 90.000 articles falsificats. Una part del local funcionava com a magatzem i a l'altra es transferien les impressions i les etiquetes als productes. En aquesta segona estada es van trobar premses d'impressió tèrmica i nombroses etiquetes, adhesius, caixes i imatges amb el logotip de diferents marques importants en el mercat ordinari. Al taller s'acumulaven joguines, peluixos, tasses i altres objectes, tots falsificats. Molts tenien peces petites que suposaven un risc per als nens. Durant l'operatiu, els agents van detenir el responsable del taller, un home marroquí de 44 anys a qui se li acusa d'un delicte contra la propietat industrial. L'operatiu policial conjunt es va dur a terme després de que la policia de Lloret de Mar comprovés que el negoci no tenia cap mena de llicència activada. En paral·lel, la Policia Nacional es va posar en contacte amb algunes de les marques de les joguines i totes van denunciar que els articles que es guardaven al local eren falsificacions. Durant l'entrada i registre local també es van trobar una gran quantitat d'albarans on hi havia escrits els noms dels compradors, la quantitat de joguines i articles i el preu que s'havia abonat. Segons la Policia Nacional, l'existència dels albarans conclou que, a més de funcionar com a taller il·legal, el local també servia per vendre i subministrar joguines i articles falsos a altres venedors. Tots els articles han quedat precintats per ordre judicial.